Fins l'any passat havíem temut que arribessin hiverns sense nevades, hiverns amb temperatures molt altes, amb massa dies de vent o amb anticiclons d'aquells que no s'acaben d'enretirar mai. Però el malson de tenir-vos lluny no ens havia arribat ni a passar pel cap. Ha estat una temporada molt complicada per tothom, marcada per la pandèmia i per les restriccions de mobilitat, però tot i així n'haurem après coses i en guardarem records bonics. Records com aquests. Follow the sun, and which way the wind blows when this day is done. Breathe in the air, set your intentions, dream with care. Tomorrow's a new day for everyone, and a brand new moon and brand new sun. Ara només queda donar-vos les gràcies als esquiadors i esquiadores per venir i per ajudar-nos a fer de l'esquí una activitat segura. Els que no heu pogut pujar i ens heu hagut de seguir des de la distància. A les treballadores i treballadors que amb esforç heu aconseguit tirar endavant aquesta temporada difícil. A totes, a tots, moltes gràcies i ens retrobem l'hivern que ve. Quedem, si us sembla, el primer dia de novembre que les condicions de la neu ens ho permetin. Follow the sun, the direction of the birds when this day is done.